Evangeli de Marc, capítol 13, versets del 24 al 37. La vinguda del Fill de l'Home, paràbola de la figuera, que ningú no sap el dia ni l'hora. Ara bé, aquells dies, després d'aquella tribulació, el sol s'enfosquirà i la lluna no farà la seva resplendor i els estels cauran del cel i se sotragaran les forces còsmiques. Aleshores veuran el Fill de l'Home venint entre els núvols en plenitud del seu poder i majestat. Llavors enviarà els seus missatgers i aplegarà els seus escollits des dels quatre vents, de cap a cap de l'horitzó. De la figuera preneu-ne aquesta lliçó. Quan ja les branques se li tornen tendres i broten les fulles, en deduïu que l'estiu és a prop. Així també vosaltres, quan veureu aquests esdeveniments, deduint-ne que ell és a prop, a les portes. Sí, de debò. No passarà aquesta generació fins que no hagi succeït tot això. El cel i la terra passaran, però les meves paraules no passaran. Ara, però, la data ni l'hora ningú no la sap, ni els àngels al cel ni el Fill, només el Pare. Alerta, vetlleu, perquè no sabeu quan serà el moment. Com aquell home que sortí de viatge, deixar la seva família, donar als seus criats plena responsabilitat a cadascú en la seva feina i va encarregar al porter que esperés despert. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu quan arribarà l'amo de la casa, si al vespre o a mitjanit, al cant del gall o a trenc d'alba. No fos cas que arribi de sobte i us trobi dormint. I això que us dic a vosaltres, ho dic a tothom: vetlleu!